Bé, doncs suposo que no cal que em presenti, la major part dels que esteu aquí em coneixeu, però per si de cas, em dic Esteve i en aquests moments soc el president de Comerç Castellà, l'Associació de Comerciants d'aquí de Castellà. Jo el que faré una mica és posar més èmfasi en la realitat que tenim aquí. Tot el que ha comentat ell en principi seria la vessant teòrica, però després hem de ser conscients de la realitat que tenim aquí. Tal com ha dit ell, com ha dit el Rafa abans, sí que és cert que hi ha uns tòpics, com pot ser per exemple el fet que la gent marxa a comprar a Sabadell, com pot ser per exemple l'altre tòpic més conegut, que és que el dissabte a la tarda el comerç no està obert. Hi ha diferents tòpics, però a l'hora de la veritat, quina és la realitat? Sí, pot ser cert que hi hagi gent que marxi a Sabadell, però això no vol dir que tothom marxi. Llavors s'ha de mirar qui marxa, qui no marxa i el per què marxa. Sí és cert que hi ha molta gent que es queixa que els dissabtes a la tarda el comerç està tancat, però potser és que no passegen prou per Castellà i no veuen que sí que hi ha molt comerç que està obert. Aquí jo crec que hi ha d'haver una doble, fins i tot triple vessant de crítica. Hi ha d'haver una part crítica en el meu cas, autocrítica de cara cap a la pròpia associació. Hi ha d'haver una part crítica cap com si diguéssim, al públic, que és el que vindrà a fer ús d'aquest comerç, i hi ha d'haver una crítica cap a que seria l'administració pública. Tothom té la seva part, ja no diré de culpa, però sí d'incidència sobre la realitat que tenim. Comerços cobren, per exemple, dissabte a la tarda? Sí, n'hi ha molts, però també n'hi ha molts que no. Motius, evidentment no pots obligar ningú que faci o desfaci, però és com allò, com que no ve gent no obro, i com que no obres no vinc. Llavors, qui és el primer que ha de fer el pas? Això és una part que jo considero que sempre ha sigut complicada. Sí és cert que hi ha molta gent que marxa a comprar a Sabadell, i diu Sabadell, diu altres llocs, altres centres comercials, però també hem de tenir en compte una cosa, jo crec que hi ha molta gent que marxa a passejar fora de Castellà, no només a comprar. Crec que aquí a Castellà tenim una mancança d'oci bastant important, a totes les edats, no només per la gent jove, sinó per totes les edats. Sí que mica en mica es va fent alguna cosa, però quan parlem d'oci no ens referim només a activitats d'associacions culturals, que evidentment aquí tots els caps de setmana n'està ple, de fet sempre se solapen, cada cap de setmana hi ha activitats que se solapen. No és només això, sinó algo tan senzill com poder anar a gaudir d'una, ja no diré d'una pel·lícula al cinema o d'una obra al teatre, que evidentment hi ha teatre i hi ha concretament l'auditori que fa les funcions de cinema, però sí, no sé, la gent jove té moltes maneres de gaudir d'aquest oci i la gent no tan jove també té maneres de gaudir d'aquest oci. Aquest oci no el troben aquí, no troben la diversitat necessària com per poder fer que Castellà sigui un reclam. Si aconseguim aquest reclam, potser aconseguirem que la gent es quedi. Si la gent es queda, també passejarà per aquí. No només a nivell d'oci, no només a nivell de cultura, sinó a nivell de fer atractiu, per exemple, com ja he dit, turísticament la nostra vila. També hem d'aconseguir que sigui atractiva. Turísticament Castellà té un potencial molt gran, quasi bé inexplotat. Evidentment, té un cost explotar-ho, sí, per això s'ha de saber què es pot explotar i què no és explotable, econòmicament parlant, viablement parlant. Però independentment d'això, parlant estrictament del comerç, trobo que hi ha molta gent que està acostumada per tòpic, i ara parlo des de la vessant del que ve a fer ús d'aquest comerç, de que Castellà no pot trobar allò que necessita, que el comerç de Castellà no trobarà allò que realment és el que vol, quan moltes vegades trobo que sí que ho pot trobar. Potser no s'ha preocupat de passejar, potser no s'ha preocupat de buscar on. Jo parlant de vegades amb molts comerciants, les coses que m'arriben a explicar són casos que de vegades dius, ostres, és que m'han vingut a mi com a última opció, perquè no ho han trobat enlloc més. Potser la primera vegada serà així. Si la segona vegada ja són conscients que ja ho poden trobar, el lògic seria que ho anessin a buscar directament. Doncs sembla ser que no, que moltes vegades no passa així, sinó que si no es troba, es continua sense trobar, i es continua sense trobar. I així ho veurem diverses vegades. Llavors, jo crec que és un mal costum adquirit i que per això molta gent marxa fora. A part d'això, després sí és cert que tenim un comerç que és dispers. Jo sí ara mateix faig una pregunta en veu alta i us pregunto qui creieu que és el centre comercial de Castellà, dubto que hi hagi un consens entre tothom. Jo, de fet, a dia d'avui considero que el comerç que hi ha és força dispers. Sí que es podria dir que s'ha traslladat una mica aquest eix comercial que tradicionalment hi havia. Tradicionalment era el carrer Major, el centre comercial. Jo, quan era petit, havia viscut, jo vinc de fora, però igualment venia els caps de setmana i ho vivia així.
Jo recordo sempre haver anat a comprar a botigues del carrer Major. Aquest eix comercial s'ha traslladat per un motiu o per un altre, des de polítiques de l'Ajuntament fins a necessitats particulars dels propietaris d'aquests establiments. S'ha desplaçat. Cap on s'ha desplaçat? A més, això va coincidir amb el moment en el qual es va redistribuir el que era el mercat municipal, i això també va afectar. No té res a veure el mercat municipal que hi havia abans amb el que hi ha ara. Ja no parlo ni a nivell qualitatiu, sinó a nivell fins i tot quantitatiu d'establiments. Serà molt més maco el que és ara, però a nivell d'establiments és molt més pobre. I és una realitat, i no hi ha espai per creixement. Molts d'aquests establiments s'han anat col·locant al que seria les rodalies. Això també fa que es dispersi. La gent sí que va comprar al centre. Depèn què. Depèn què busques, has de saber on ho vas a buscar. No ho trobes, no hi ha un eix comercial. Molta gent diu sí, al carrer Sala Boadella, al carrer fins i tot, bueno, Montcada seria una mica menys, al carrer Sala Boadella. Jo soc dels que pensa, i és una opinió personal, ara no té res a veure amb l'associació, que aquest carrer és un lloc de pas, no un eix comercial. És un lloc que utilitza molta gent per venir al mercat, per venir al Mercadona del centre, per venir fins i tot a fer gestions al centre, a l'Ajuntament, depèn quines gestions. Però no és un lloc concretament que tots els establiments d'allà estiguin realment contents d'estar allà. No és que no sigui el millor lloc, és que no està potenciat tal com s'hauria de potenciar. Podria estar molt més potenciat. També un altre tema a tenir en compte aquí a Castellà. Hi ha molts locals buits, sí, però de vegades si comparem aquests preus de lloguer amb els preus que podem trobar en algun altre municipi, Déu-n'hi-do la diferència que hi ha. Déu-n'hi-do. Hi ha de tot, evidentment, sí, evidentment hi ha de tot, però el que no té lògica és que, per exemple, fa un parell d'anys, en plena crisi, local, no us diré exactament on, però a prop de l'avinguda Sant Esteve, local de 100 metres quadrats. Però li posaríeu, aproximadament. 2.300 euros al mes. A veure, jo no trobo un preu lògic. I això és un dels casos, evidentment n'hi ha molts més. Que també hi ha preus que són molt inferiors? Sí, evidentment. Però això ja dona una idea que sí, que tot i que estem en un moment de crisi econòmica, no tothom la viu i la veu de la mateixa manera. Llavors, això també afecta. Jo crec que hi ha una sèrie de mancances que ens afecten a tots de moltes maneres, a nivell comercial, evidentment. Per altra banda, tal com ha comentat, també tenim diferents models de gestió entre l'administració i entre l'associació de comerciants en aquest cas. Jo crec que, a més, provenim d'una associació que anys enrere tenia una dinàmica de funcionament molt diferent a la que s'està intentant que tingui ara. Realment està sent un esforç molt complex fer aquest canvi. Provenim d'una associació que, com la pròpia paraula diu, hauria de ser una associació de gent, de comerciants, de comerços que tinguessin un interès comú i que s'ajuntessin per fer una força comuna. Jo crec que això es va perdre en cert moment, es va perdre una mica aquesta dinàmica, es va dispersar una mica i això va fer que es diluís una mica la necessitat i la sensació de poder que podia arribar a tenir aquesta associació de comerciants. S'està intentant recuperar, sí, però això costa. Costa fins al punt que moltes vegades, evidentment en totes les associacions hi ha dificultats, però de tots aquests socis, de tots aquests comerços, que hi hagi persones que vulguin participar activament, que vulguin promoure, que vulguin participar d'aquest interès comú d'una associació, realment són comptades. I això ens hi trobem, per exemple, quan intentem fer les juntes, quan intentem, ja no us dic les assemblees que fem de Comerç Castellà, hi ha molta menys gent de la que estem avui aquí ara. Menys? Sí, menys, evidentment. Llavors, amb això està tot dit. Hi ha interès o no hi ha interès? Després pot ser que hi hagi un interès darrere d'això, evidentment no a tothom li va bé sempre, però això sí que ens dona a entendre que moltes vegades s'ha diluït aquesta funció principal que podia tenir l'associació. I això ens n'adonem quan anem a dinamitzar l'associació, anem a comerç per comerç, que s'intenta fer el màxim que es pot, però evidentment no és sempre tant com es voldria. Tenim una persona que dinamitza, però no només dinamitza, també fa moltes, per no dir totes les tasques administratives. I quan va al comerç i el propi comerç diu sí, jo fa 6 anys que estic a l'associació, però no sé encara què em pot oferir l'associació. Dius, ostres, a veure, què hem fet malament?
Llavors aquí ve la part d'autocrítica. Estem intentant millorar tot això, però evidentment això costa, perquè s'ha d'anar comerç per comerç. És una dificultat afegida. El model que tenim avui estaríem passant del primer al segon model, quasi bé diria jo. El primer model és en el qual l'administració té totes les regnes de tot el sistema comercial, tant de l'associació com dels no associats. Perquè us feu una idea, estem parlant de que pròpiament comerços, no em refereixo a negocis del sector terciari, sinó comerços purament de sentit comercial, hi ha uns 300 i escaig aquí a Castellar. Nosaltres actualment tenim 88 associats a l'associació, així us podeu fer una lleugera idea de com està el tema, i no tots tenen la mateixa manera de pensar ni la mateixa manera d'actuar. Des de l'administració jo crec que s'estava portant un sistema bastant ben entès, bastant unilateral per part d'ells. També perquè des de l'associació la manera que es tenia de treballar era més des de l'oficina, no es anava a la porta, no es anava a parlar directament amb el comerç. Això s'ha intentat canviar radicalment, s'està intentant al comerç, s'està intentant mantindre aquestes converses amb l'administració, amb l'Ajuntament, per intentar trobar aquestes dinàmiques comunes de treball. De vegades amb més o menys dificultat per part de tots perquè ens hem d'adaptar a una situació nova, però sí, és cert, existeixen aquestes dificultats, no ens enganyarem. Tampoc és el millor moment comercialment parlant, per cap comerç, però sí que és cert que de vegades faltaria una mica, hi ha una estira i arronsa que dificulta una mica aquests passos, però això no vol dir que no anem avançant mica en mica. Però de vegades entendre que el panorama que tenim, el que estem visquent avui en dia, no és el més favorable per poder tenir aquestes dinàmiques amb tota la rapidesa i celeritat que seria necessària, com perquè el comerç refloti, com perquè el comerç creixi. Sí que és cert que s'estan obrint comerços nous, de fet nosaltres anem guanyant en associats, però també és cert, es van tancant molts comerços, i només cal que passegeu una mica per aquí a Castellar i veureu que hi ha molt local comercial que està tancat. I molt local comercial que dius, ostres, obre! I no sé si us passarà a vosaltres o no, però quan passeu per davant la pregunta que us podeu fer d'entrada és a veure què dura. Doncs això jo crec que ja és un indicatiu. Si les pròpies persones que utilitzeu aquests comerços ja teniu aquesta idea, preguntem-nos entre tots per què. Preguntem-nos entre tots què estem fent. O sigui, és molt maco des del comerç, la visió del comerç de dir, jo és que el que vull és vendre més. Val, què fem per vendre més? Evidentment cada comerç farà el que cregui, però jo també soc dels que pensen, si no, no estaria on estic, que hi ha d'haver una associació, hi ha d'haver un interès comú per potenciar comercialment tot el municipi. Una de les coses per les quals jo vaig apostar d'entrada quan vaig entrar com a president i ja quan estava com a vicepresident de Comerç Castellar, precisament va ser aquesta, d'intentar promocionar comercialment tota la vila, no només els propis socis de Comerç Castellar. D'entrada, les fires que fèiem les vam obrir a no associats, a que us poguessin participar no associats. Evidentment, no se li donarà el mateix tracte a un associat que a un no associat, per lògica pura, perquè si no ningú tindria interès en ser associat. Això és de calaix. Però sí que és cert que per què no ha de poder participar comerç que no sigui associat? Clar que sí, si el que ens interessa a tots és que hi hagi més moviment comercial, que la gent realment tingui ganes de quedar-se. I aquesta és l'autocrítica que ens haurien de fer tots els comerços. Que en aquest moment ara el que tinc no és ben bé un comerç, seria entre petit negoci i comerç. No estic obert a cara al públic, però igualment, quan ho tenia, la meva manera de pensar era la mateixa. Per una altra banda, també, les persones que fem ús d'aquest comerç, perquè evidentment, a part de comerciant, també faig ús d'aquest comerç, també vaig a comprar, també ens hem de plantejar el per què està passant tot això i quina part de, no diré culpa, però sí de repercussió tenen els meus actes sobre això. Hi ha molta gent que no fa ús del comerç aquí a Castellar. Per què? Perquè no troben el que volen? Per tradició? Perquè és més fàcil marxar fora? Tot això jo crec que són coses a tenir molt en compte i que afecten moltíssim. Suposo que en això també va influir el sistema de creixement que va tenir el nostre municipi. Va ser un creixement molt ràpid i es va convertir quasi bé en tota aquesta gent nouvinguda en ciutat dormitori. Això evidentment va fer mal, sí. És irrecuperable? No. Ara costa un esforç i més en el moment en què ens trobem. Doncs jo crec que totes aquestes coses són les que han de fer-nos una idea de en quina situació comercial ens trobem. Es pot canviar? Sí, evidentment, però fa falta bona voluntat per part de tots. Des de l'administració pública, posant facilitats, en aquest cas a tots els comerços, però també crec jo apostaria més per una associació. Per què? Perquè fa d'intermediari moltes vegades. No ens enganyarem.
la unió fa la força. Si ens interessa que comercialment el nostre municipi funcioni, potser des de l'administració també s'han de posar mitjans i medis perquè aquesta associació tingui un poder, evidentment un poder controlat, un poder que sigui positiu, però jo crec que això ha de ser positiu per tot el comerç. Evidentment, des dels comerços, des de l'associació i des de la resta de comerços, s'ha de treballar en conjunt. Nosaltres ens hem ofert des de l'associació més d'una vegada a fer reunions amb comerços que no siguin associats, no perquè s'associïn, sinó per escoltar quines són les seves mancances, perquè ens interessen les mancances generals de tots els comerços, perquè ens interessa créixer comercialment com a municipi. Tots en traurem profit. Llavors, a part d'això, evidentment ens interessa el tercer eix, que és el dels que fem ús d'aquest comerç. Jo crec que entre tots hem d'aportar el nostre petit gra de sorra, tot i que costi, tot i que de vegades sigui a llarg termini, però crec que en definitiva al final ens sortirem tots beneficiats. I en principi, aquí acaba la meva exposició.